Bon dia! Un any més us oferim un recital de Sant Jordi de fragments literaris, enguany conjuntament amb les alumnes i els alumnes de català del Centre Cívic. També s'han animat a participar les persones que assisteixen al taller d'escriptura creativa, així que oferim un recital conjunt. Enguany recitarem tant textos de poemes propis, fragments propis, com poemes de Joan Margarit, de Miquel Martí i Pol i de Montserrat Abelló, conjuntament amb altres artistes. Jo he musicat un poema de Josep Carner que parla del cicle de l'aigua, per això estic al costat d'una font. Esperem que gaudiu del recital. Moltes gràcies a tothom per participar i esperem que ens veiem aviat. Una abraçada. Si tot el que em marca la finestra és viu, mentre jo vic, quin alt poder aquesta vida meva. Per això l'estimo tant i m'esforço a donar-li el sentit i plenitud, a fer-la harmoniosa com el que veig, i emotiva i fecunda. D'allà el vell parapell que marca els límits que no puc traspassar sense sotmetre'm a la incertesa del no-res. Què hi ha? No vull saber. Sort d'aquesta bellesa me n'omplo els ulls voludament. L'amor sempre serà el domini de la fosca, i ara jo vic en claretat de vida. El poble és un vell tossut, és una noia que no té promès. És un petit comerciant en descrèdit, és un parent amb qui van renyir fa molt de temps. El poble és una xafagosa tarda d'estiu. És un parapet damunt la sorra. És la pluja fina de novembre. El poble és 40 anys enfilar-se per les bèsties. És el petit dèficit del diumenge a la tarda. És la família com a base de la societat futura. És el conjunt d'habitants, etc., etc. El poble és el meu esforç i el vostre esforç. És la meva veu i la vostra veu. És la meva petita mort i la vostra petita mort. El poble és el conjunt del nostre esforç i de la nostra veu i de la nostra petita mort. El poble ets tu i tu i tu. I tot d'altra gent que no coneixes. I els teus secrets i els secrets dels altres. El poble és tothom, el poble és ningú. El poble és tot. El principi i la fi, l'amor i l'odi, la veu i el silenci, la vida i la mort. Miquel Martí i Pol. Davant d'un paper en blanc vaig començar a escriure i no sé què posar. Dono voltes a idees i cap no em convenç. Opto per evocar el meu pensament tal com raja sobre del paper. Quin protagonista puc posar en una pàgina que en tingui prou en 4 línies per donar-nos un missatge i resoldre el repte de la narració? Si és un paper en blanc, serà en Gargot presumit que desitja ser protagonista. Escriuré que un dia fart d'estar arraconat al marge d'una pàgina, tot estirant-se i dibuixant espirals es convertirà en una il·lustració al marge del text. Així, amb la seva presència ens expressarà que ningú no sobre el món, que només cal deixar que ens expressem creativament per millorar el que ens envolta. Tot això començo a pensar ara que vull omplir un full en blanc amb un protagonista que per donar-nos un missatge i resoldre el repte de la narració en tingui prou en 4 línies. Venturós qui guarneix en son cort, molsa i greu, la pau d'un pessebre, i esbatant a la humida pel pedre, corta endins a la llum que no mort. Qui assajant son Nadal per conhort, amb l'encís delicat de l'orfebre, un Nadal que es veia en la tenebre, fa més pura l'estrella que és nord. Venturós qui bronxolla l'infant, i oblidant-se del món un instant, i de viure la vida setant-se. Venturós qui el misteri reviu, cada jorn amb plaer renadiu, en un íntim esclat de trobar-se. Bon Sant Jordi. Recorda quan encara no sabies
que no tindria pietat la vida. Amor i temps. El temps que és en nosaltres com la sorra del riu que, a poc, va canviant la forma de la costa. L'amor que ha copiat en els teus ulls la claretat de la illa del tresor. Sensual, solitària, voltada per la sonora senectut del mar i pels crits militars de les gavines. El somni clandestí d'un home gran. Dia de pluja. Dia que plores, trist i grisós. Encens tristeses, reflex de tants dolors. El camp, no obstant, agraeix els teus plors. Mai l'acció és indesitjable per tots. El teu manifest té la seva pròpia intenció. Uns t'aplaudeixen, d'altres no. Resten pensits, esperant i aclamant la claror i la llum del teu amic que tu estàs ofuscant. Retira't d'hora, ja has plorat prou, ja saps que en nostra història sempre hi ha un dia d'enrenou. Demà, respira i surt vestit de blau de vellut. Conrea alegria i deix sortir la llum fins a l'infinit més obscur. Dins el meu ànim hauràs vençut. El cant. Cap arbre no concentra tanta llum com aquest que creix sol enmig del prat i delimita espai i moviments. Amb música vinguda des del fons de totes les edats, farem un cant d'ara mateix que ningú no podrà ni dispersar ni vèncer. Parlo amb por de la por i amb goig del goig, i amb por i amb goig m'enfilo per les branques fins a atènyer l'insòlit. Tarda endins tot és or pur quan la claror s'esbalsa. Amistat. L'anguna de tristesa que t'endivina els ulls, quin mal vent l'ha sembrada, en quin jardí la culls. T'allargo la mà estesa per si vols venir amb mi. Una pena amargada també es pot compartir. No cal que me l'expliquis, no t'ho preguntaré. El sol, sense preguntes, escalfa i ens fa bé. De Joana Raspall. La pluja cau damunt dels girassols, que inclinen vers la terra els seus caps foscos. Són com camps de paraules que conserven xops de pluja els ocells abatuts del demà. En el rostre del temps queda un somriure d'agraïment. Mirant per la finestra, un vell s'està dempeus sentint el fred del vidre on, en remor de bateria, la pluja ha golpejat tota la nit. Ja no desitja res. Somriure perquè, en morir el demà, mor el passat. És com un més de tots els girassols que inclinen vers la terra els seus caps foscos. La calçotada. Al poble de Fontscaldes, al peu de Miramar, fan unes calçotades que tothom vol provar. Amb un foc molt ardent courem els calçots davant de la gent, perquè ho vegin tots. De fum i de mascares no en vulgueu més, a les calçotades no s'hi poden fer res. Amb molta il·lusió, la mestressa fa la salsa, amb la precaució de que no piqui massa. Amb la taula ben parada, amb els calçots i la salsa, un assortiment de pica-pica que n'és molt variat. Es consumeix de mica en mica per comprovar la qualitat. Tacs de pernil i de formatge, canapès d'anxova. No heu perdut pas el viatge. Això n'és una prova. Tothom espera veure què passa, menys. Una dama vergonyosa, tots es posen al pitet. Ell espera que li posa per fer-li un petonet. A l'aire va el calçot i sucant, a poc se'ls van menjant. Ben ple de vi el porró, sempre està en l'aire. Tothom diu que és tan bo, fins i tot qui no hi entén gaire. Com tots ja sabem, les mongetes, pim, pom, pam, i també veurem la botifarra de pam. Ve la costellada amb all i oli picant, la graellada ben plena de carn, la patata al caliu, la carxofa a la brasa, i tothom diu, això és massa. Pim, pom, pam,
és la guerra del cava que està començant i que mai s'acaba. Abans el que passava és que bevíem xampany i ara bevem cava. I encara manca per fer un bon coixí, un bon tall de tarta i una copa de Sant Sadurní. Els cafès de la Masia no són pas exprés, però només caldria que no n'hi hagués. Hola, hola, hola! Allà ve el senyor Ramon amb aquella cassola per cremar el rom. Senyors, la festa s'acaba en pau i hem de fer un pensament. Pagueu, si us plau, i fins l'any vinent. Jordi Gassió i Conillera, el meu pare. La ginesta. La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor. Cada any torna la ginesta amb el seu groc lluminós. Abelles i abellots ja l'esperen per xuclar la seva dolçor. El color de sol que té ens reconforta al mirar-la i el seu delicat perfum ens transporta a vells records d'infantesa amb collarets enfilats. Hola, llegiré un poema de Joan Vinyoli titulat Em ronca veu. Com que no menjo per la fam que tinc, com que no calmo la gran set que tinc, com que no sé de canviar el meu crit amb mena de vianda, pateixo de gana i de set i clamo retorçant-me. Tremol, fosc, de les arrels a les fulles, i m'omple d'enyorança atormentada i em perdo molt endintre del gran bosc ple de barrancs i sóc el gall salvatge. M'exalto de nit quan les estrelles vacil·len, amb ronca veu anuncio l'aurora, tapant-me els ulls, tapant-me el crit amb les ales, i m'estarrufo coll inflat i danso, tot i saber que em guaiten els ulls del caçador. 1000 vides. Hi ha 1000 maneres de dir la mateixa cosa, i encara no queda la cosa mai del tot dita. Com hi ha 1000 versos diferents que no s'esgoten la necessitat de besar, 1000 llibres no llegits, 1000 ciutats no fresades, 1000 cels per assolir, 1000 camins que no duen enlloc, però que hi manten amb força indefugible. 1000 vides viuria i no m'estalviaria l'enyor per la darrera. I hem de renunciar. Com un malson, avui som aquí. Voldria no ser-hi. Restar lliure i en pau. Contemplar les muntanyes. Copsar l'aire a la pell. L'olor a després de la pluja. Saber que tot està bé. Que tu ets feliç i jo et puc estimar. Que res ens prohibeix de riure com abans que la misèria ens lligués les mans i haguéssim de renunciar a poder parlar clar. Àngels Arginarena. Com les gavines, creuant els temporals, s'aprèn a planejar sobrevolant la vida. Avançant, fent servir la violència del vent com les gavines. Records d'infantesa, collarets enfilats, cada flor una il·lusió, cada fulla una esperança, ben trenat el pensament en fil d'innocent rialla. Hola, sóc el Joan Ramon Avellà i com cada any he fet un poema pel dia de Sant Jordi. El poema es titula Més llums que ombres. Jo voldria que aquest malson que ens ha tocat viure no deixi cap ferida a ningú, ni les ganes de riure. Jo voldria que en les nits fosques, quan la llum de les fogueres il·luminen, el cel fos ple d'estrelles, sense bons ni dolents, tan sols gent lliure. Jo voldria que els polítics no ens compliquessin la nostra vida. No ens marqueu més dreceres. Volem el camí recte i sense mentides. Jo voldria que el raïm de la vida faci grans de felicitat i alegria. Trepitjar-lo per fer un bon vi, alçar les copes i recordar aquest dia. Bon dia i bon Sant Jordi a tothom, a passar d'aquestes restriccions que tenim. Ara es passaré a recitar aquest poema, aquesta remor.
Aquesta remor que se sent no és de pluja, ja fa molt temps que no plou. S'han ajugat les fonts i la pols s'acumula pels carrers i les cases. Aquesta remor que se sent no és de vent. Han prohibit el vent, perquè no s'alci la pols que hi ha per tot i l'aire no esdevingui, diuen, irrespirable. Aquesta remor que se sent no és de paraules. Han prohibit les paraules perquè no posin en perill la fràgil immobilitat de l'aire. Aquesta remor que se sent no és de pensaments. Han estat prohibits perquè no engendrin la necessitat de parlar i sobrevingui inevitable la catàstrofe. I tanmateix, la remor persisteix. Vale, moltes gràcies. Bon dia. Llibres. Silenci buscat, embolcall de llibres muts que ho diuen tot. Eufòria a la pell, pupil·les famèliques que mengen escrits. Escrits que il·lustren imaginació i records, plaer de llegir. Passadissos plens de mons reals o inventats, olor de paper. Prestatges d'embruix, escrits que contagien, hipnosi conscient. Lletres que volen, pàgines que són ales, fènix que reneix. És joia i és vol, èxtasi i canvi, un joc. Llegir és vida. La llibertat. La llibertat és la raó de viure, deien somniadors d'estudiants. És la raó dels vells, matisen ara. És la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros amb cadires a la sorra, en les primeres eleccions. És el perill de matinada al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat. La llibertat és quan comença l'alba, en un dia de vaga general. És morir lliure, són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil, un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria, en any documentat. Les cançons prohibides, una forma d'amor, la llibertat. No vull conservar res que cridi la memòria del vent arrebatat i dels noms del silenci. Vinc d'un llarg temps de pluges damunt la marquieta dels anys i res no em templa per girar els ulls enrere. Tu que em coneixes, saps que sóc aquell que estima la vida per damunt de qualsevol riquesa, l'èxtasi i el turment, el foc i la pregunta. Cridat a viure, visc i poso la mà plana damunt d'aquest ponent que el ponent magnifica. Solament batega la sang en cada cosa. Tot és camí des d'ara. Faig jurament de viure. Sí. El llibres per amics. Cada llibre té un secret disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Tot allò que et donarà no ocupa lloc ni pesa. T'abrigarà contra el fred d'ignorància i de tristesa. Amb els llibres per amics no ens faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. De Joana Raspall. Hola, bon dia a tothom. Espero que tinguem tots un bon dia de Sant Jordi. Ara unes frases molt curtetes per gaudir d'aquest dia. Parlen les dones, la seva poesia tendra i forta. Ben pocs s'aturen a escoltar aquestes veus, que trasbalsades un nou llenguatge diuen, nascut al fons dels segles. Una abraçada per tothom. Espero que ens veiem ben aviat al centre cívic. Petons! Pero lo quieres ser tú. La lluna estava trista perquè no podia veure els colors de les flors als migdies i el sol li va dir que a l'hora que ella sortia eren quan millor resplendien i li va dir, «Pero lo quieres ser tú?» La rosa estava trista perquè tenia punxes. Volia ser clavell i així no punxaria. El clavell li va dir que ella era la flor més bonica i li va dir, «Pero lo quieres ser tú?»
El gat estava trist perquè no podia volar. Volia ser ocell per veure-ho tot des de dalt. I l'ocell li va dir que ell era el rei de la casa i li va dir: «Però lo quieres ser tu?» La muntanya estava trista perquè volia ser riu i així fins al mar podia arribar. I el riu li va dir que ella tenia les millors vistes. I li va dir: «Però lo quieres ser tu?» Ja ens arriba la primavera, l'estació més bonica de l'any. Les flarioles i els romarins estan florits i tan bona olor que fan. És la porta d'entrada per fer plantacions i poder collir a l'estiu amb molta satisfacció aquells tomàquets tan bones que collim als nostres camps, que les que venen no tenen comparació, així totes les verdures de la temporada que fem. Les persones surten al camp i quan arriben a casa no saben com explicar lo bé que s'ho han passat de veure els camps tan verds, tots florits i un ocell cantant. La natura és molt maca si la sabem respectar. Els arbres ens donen vida i oxigen per poder respirar. El que ho destrossa no sap el mal que ens fa. Per allà als anys 1980, un fet curiós va passar al poble de Nulles. El poble es va fer famós per una taula que li posaven la mà al damunt i es movia com si volgués ballar. Havia cues de gent per veure la taula bellugar i entraven a torns de tanta gent que hi va anar. La meva família hi van anar i, efectivament, si posàvem la mà al damunt, es movia, seria que potser tenia cors, no és si al final ho van esbrinar. Fa un any que va començar el Covid. És diferent tot. Hem après a estar amb nosaltres mateixos, posant a prova la nostra resiliència. Les rutines d'abans les hem trencat i t'adaptes a coses noves de la vida actual. Tinc temps de passar més hores amb el meu marit. També hem après de millorar la salut del planeta Terra a l'estar confinats, ja que s'hi havien fet molts estralls. Tal vegada per ignorància. Hi ha coses que amb el temps pot ser que millorin. Els pares del nostre besnet també han pogut estar més amb ell. El que em sap molt de greu és els comerços i les empreses. Gent que s'ha quedat sense feina. Tots ho passen molt malament. En fi, el que hem de pensar és no capficar-se, ja que la majoria són bastant grans. És millor mirar el futur amb optimisme. Ànims a tots i endavant. Us desitjo molta salut, una forta abraçada i un bon Sant Jordi. Àngels. Cavar entre les pedres, els terrossos i les arrels, que mai no arrencaràs, però aquell és el preu del que és profund. Cavar és religiós, és una forma de bondar. Cavar de nit, després agenollar-se i aixecar els ulls a les estrelles, sabent que cal buscar-ho tot a terra, com construir una casa, com escriure un poema i fins i tot des d'on tornar a estimar en aquest temporal de la memòria. El pou és un altar de l'aigua, no ferotge presó, i és un cloquer trabucat que en el fons una rotllana serva d'atzur on passen estels i estacions. Aigua, tu fores núvol i neu. Aigua, tu fores núvol i neu. De tes batalles vol reposar. Llavors una galleda et ve, et bufeteja
platja s'omple d'un glop i les sobralles en cauen més sonores que no el metall guerrer. I totes que volem ta companyia clara i que desempalleguis de son la nostra cara i del sedent esfornin els ulls de frescor. I tus esquitxos amen els nois i les fadrines com el cargol que ronda les teves perles fines i les falsies nades d'un poc de ploricó.